bona nit. Comencem, doncs, aquesta conferència. Siguem tots benvinguts. Senyor Puigvert, escriptor, articulista, contrastat, poeta, la persona que ho va proposar a la reunió d'on va sortir la importància d'aquesta reflexió, d'aquesta aportació, van dir que era un observador qualificat de la realitat, un observador qualificat de la realitat, i ens importa aquesta realitat o aquesta reflexió en un moment en què Reus és la capital de la cultura catalana durant aquest any 2017. Per tant, ens importa a l'entendre'ns a l'Església no només com acollidors d'actes culturals, sinó també com testimonis que generen valors i omplen d'un sentit de vida cristiana aquests els elements culturals i les tradicions, no? Per tant, ens interessava molt el tema, la qüestió, les reflexions i la persona. Permeteu-me dir que llegint els correus que en motiu de demanar-li aquesta conferència ens hem intercanviat i he descobert darrere de la persona una sensibilitat cap a tot allò que li hem demanat que s'intueix quan se'l llegeix i se l'escolta, però que quan es personalitza et frapa. I quan l'he vist, en lloc de dir-li bona nit, li he dit gràcies de tot cor. També ha col·laborat en moltes trobades de l'Església, sobretot a Girona, en parròquies i a la diòcesi, però he intentat saber-ne una mica més i em van impressionar molt les dues paraules que va dir quan el van gravar en aquella semblança al funeral del bisbe Jaume Camprodon. Amb dues paraules va subratllar el testimoni i el que per vostè significava el bisbe Jaume, i bé, personalment li agraeixo de tot cor, i els mossens d'aquí no cal dir-ho. El títol d'aquesta conferència és El cristianisme en el context de la cultura contemporània. Moltes gràcies, mossèn, per la presentació tan amable. Les gràcies les he de donar jo. Em sentiu bé? No. A veure. Ara, sembla que ara sí, no? Sí? Dic que moltes gràcies al mossèn per la presentació i les gràcies les he de donar jo, no me'ls ha de donar ningú. Jo he vingut molt content a Reus. A mi sempre m'admira que algú s'interessi pel que jo faig i el que jo penso. Per tant, no puc sinó agrair aquest convit i aquesta oportunitat que tinc de participar en l'any de la cultura, la capital de la cultura, que és Reus, que per cert feia alguns anys que no venia i m'ha agradat molt. He fet una passejada aquesta tarda per la ciutat, l'he trobat realment molt bonica i molt agradable, i us felicito els reusencs perquè continueu tenint una ciutat molt, molt potent malgrat la força que inevitablement tenen les capitals de província. Ho dic jo perquè no és el mateix cas, ni es pot comparar, ni té res a veure, però el binomi Reus-Tarragona sempre ens fa pensar en els de Girona, sempre ens fa pensar en el binomi Reus-Girona-Figueres. I Figueres és una altra cosa, no es pot comparar amb Reus, però havia tingut molta força i la va perdre bastant. Girona s'ho està menjant tot, realment. I en canvi jo trobo que Reus aguanta molt bé aquesta tensió, que és una bonica tensió dialèctica i competitiva que dona vida a tot el territori. Doncs molt bé, moltes gràcies de ser aquí. Porto la meva reflexió escrita. Potser l'escriptura dona un excés d'abstracció, però és la manera de precisar. Potser us sonarà una mica dur alguna cosa que diré,
Després sempre algú que vulgui intervenir pot criticar-me, etc. De fet, he corregit el títol, es diu 10 notes d'òptica cristiana sobre la cultura del nostre temps. No, és només perquè ho he organitzat en punts una mica independents els uns dels altres. El primer punt es diu l'expulsió de Déu. Déu ha desaparegut del mapa. Finalment, la predicció de Nietzsche ha pres cos a Catalunya. Déu ha mort. Ha mort tan intensament que els joves ja no en tenen ni tan sols notícia. Déu ha mort i se'n perd fins i tot el record. Déu se'ns està volatilitzant. Entengueu-me el to. Soc perfectament conscient de l'existència d'importants minories de fidels que viuen, potser amb més franquesa i puresa que abans, la seva fe. Hi ha grups molt importants encara. Corrents espirituals, organitzacions amb presència escolar i familiar, grups de cristians militants, més conservadors, més oberturistes, parròquies i centres d'irradiació cristiana, com les parròquies de Reus, per exemple, grups de cristians compromesos amb els més febles, molts n'hi ha, molts més dels que es coneixen públicament. La tradició religiosa, altrament, encara té visibilitat, sobretot en dies o moments molt assenyalats, la missa del Gall, el Dia dels Rams, les processons de Setmana Santa. També és notable encara el pes social que té l'Església en alguns sectors de la societat, la gent gran, els malalts, els més necessitats, o el paper que té l'Església quan arriba la mort. Ho vaig escriure fa anys i encara és vigent. La gent s'ha oblidat de Déu, però el retroba en el moment del comiat. Molts cadàvers encara són conduïts a l'Església. Els familiars busquen una manera d'acomiadar els morts amb un ritual consistent, tot i que aquesta necessitat també declina. Comencen a ser freqüents els enterraments civils, més difícils d'enginyar que els casaments. Per bé que en els moments de festa i d'alegria, en els naixements i casaments, és on més clarament recula el recurs a l'Església, 35 anys enrere, la primera comunió, malgrat això, encara suscitava polèmica. Què és més important, es plantejava el rector de la parròquia, la festa social o el compromís cristià? Però ara moltes famílies són indiferents, fins i tot al ritu social, al vestidet blanc. Els ulls de la gent més senzilla, més de fe del carboner, el paper de la religió en la vida civil també s'evapora. Catalunya és el país més laïcitzat del món. Hi ha estudis sociològics que descriuen Catalunya com la zona d'Europa on la pràctica religiosa és més baixa. I com que Europa és la zona més laïcitzada del planeta, la conclusió és clara. Catalunya és campiona mundial de laïcitat. Com és que hem arribat en aquest punt? Per què? Què passa a Catalunya que no passi d'altres bandes? En aquesta mateixa pregunta es van fer en una diòcesi de Bolonya. Ho vaig llegir a la web catòlica Chiesa. En aquest bisbat italià, que ha donat sants antics i contemporanis i que té una església prou organitzada i eficient, es preguntaven per què la pràctica religiosa era la més baixa d'Itàlia. I les conclusions de l'estudi van ser que l'església havia volgut seguir la societat en comptes d'intentar que fos a la inversa. Tenien moltes iniciatives socials, eren presents a través de Càritas i d'altres instàncies en les problemàtiques socials més dures. El compromís de l'Església era tan gran que tot sovint els mitjans de comunicació se'n feien ressò. I positivament, l'Església dona suport a tal causa, l'Església actua amb diverses ONGs davant de tal o qual problema, l'Església mostra la seva preocupació per tal comportament polític. Aquesta mena de titulars són constants als mitjans de comunicació d'aquella regió italiana. Aparentment són bones notícies, i ho són realment, però analitzades a fons mostraven un curiós panorama. Els catòlics del bisbat de Bolonya només apareixien als mitjans si feien alguna cosa que agradava als que posseixen l'hegemonia moral en aquell territori, que és un territori d'històrica influència comunista. Es parla de l'Església només en el cas que concordi amb els valors polítics i ideològics de la moral dominant. Mai no es parla de l'Església per ella mateixa, pels seus valors propis, religiosos, espirituals, sinó en tant que companya de viatge de l'esquerra dominant allà. I aquesta és l'explicació de l'estudi bolognès. O l'Església aconsegueix estar present en els mitjans de comunicació i en la societat en general per allò que és, o anirà perdent a poc a poc la influència. Això que detectava aquesta diòcesi italiana és força semblant al que ha passat a Catalunya des de finals dels 70, quan va entrar en crisi el franquisme. I amb ell, el nacionalcatolicisme. Aleshores, l'Església catalana va començar a donar suport a l'antifranquisme.
quantes esglésies, quants locals parroquials, quants centres d'escoltisme, quants grups de cristians de base, quants capellans i quants ordres religiosos, començant pels benedictins de Montserrat, continuant els jesuïtes de Cornellà, els caputxins de Sarrià, no van donar suport a iniciatives polítiques de canvi democràtic, d'impuls de la cultura d'esquerres, de suport al catalanisme, de foment de l'Assemblea de Catalunya, de simpatia amb Jordi Pujol o amb el PSUC, amb Bandera Roja, amb el naixent PSC, amb Comissions Obreres o amb tants altres moviments polítics, socials o culturals d'aquella època de la transició? Serien incomptables les iniciatives que l'Església, per activa o per passiva, va impulsar a favor del canvi democràtic de Catalunya, de la Casa Obrera o del Compromís Civil. El sector més dinàmic del catolicisme català va participar en el canvi democràtic a primera o segona línia i va posar-se sovint al servei dels nous vents, en nom d'una idea de Jesucrist conciliar, compromès amb els pobres, amb el poble, oposat a l'opressió, a la dictadura, a les imposicions. És impossible imaginar la transició democràtica a Catalunya sense l'Església. Encara més, el canvi polític era una cosa, però el cultural n'era una altra. I també aquí l'Església catalana hi va col·laborar activament. No voldria exagerar, però molts dels símptomes del maig del 68 van començar a Catalunya per l'Església. Les secularitzacions de capellans van arribar molt abans que els divorcis, i recordo perfectament com això escandalitzava la gent senzilla, com la meva àvia Remei, que hi veia una incomprensible ruptura d'un vincle sagrat. El menyspreu de la litúrgia tradicional, l'abundància de guitarres a la missa, les cançons de Llach o Joan Baez substituint els tradicionals càntics religiosos, l'obsessió per reescriure la figura de Jesucrist en paral·lel al Che Guevara, eren picades d'ullet que feien els capellans o els grups de cristians més actius a favor de canvis culturals que la societat encara no havia pres. De cop, l'església més dinàmica feia costat als Beatles, als hippies, als que reclamaven l'impossible a París o als que s'aplegaven per defensar la llengua catalana. Recordo que jo en aquella època vaig assistir a les trobades de joves de Montserrat. Tenia 16, 17 o 18 anys. Molts de nosaltres érem cristians pel socialisme, que se'n deia. Fixin-se quin era el centre ideològic de l'expressió gramatical, quin és l'objectiu principal del socialisme. Amb molta rapidesa, aquells joves vam deixar de ser cristians i creients i ens vam fer directament socialistes. No voldria de cap manera ferir sensibilitats ni caricaturitzar el procés. Tampoc no s'ha de prendre literalment al peu de la lletra el que dic. Hi ha casos i casos, una infinita casuística personal. Jo intento descriure i valorar un procés històric. Genèricament considerat, el moviment era aquest. L'Església empenyia els canvis polítics i culturals, però no els liderava. Feia de comparsa. Naturalment, en un moment donat del procés, molts abandonaven l'Església i directament s'apuntaven a les causes polítiques, socials i culturals. Va passar tot arreu i en tots els sectors eclesiàstics. No cal insistir en la descripció, però sí que cal girar el cap per observar què feien o com s'ho prenien els que es quedaven a l'Església. Una part del clergat i dels creients va viure tots aquests canvis en silenci, a vegades ofesos, perquè guardaven la memòria de les persecucions i martiris de l'any 36, a vegades perplexos, perquè no acabaven d'entendre què passava. Van quedar progressivament desguarnits i s'hi van anar trobant cada vegada més. A poc s'han trobat abandonats per la societat. No és estranya l'evolució de molts creients. La majoria dels catòlics, que ara resten, són hereus del resistencialisme conservador. Segon punt, els debats contemporanis. El que passa a Catalunya és prou diferent del que veiem a França, on hi ha un catolicisme extraordinàriament combatiu. La cultura francesa catòlica és molt sòlida intel·lectualment i s'hi desenvolupa un perfil basat en el cultiu de l'espiritualitat i la teologia, més que en la tradició, no és perquè sí, és perquè no li quedava més remei després de les enormes convulsions que va significar la Revolució Francesa i la instauració de l'Estat laic. A l'escola i la justícia franceses fa molts i molts anys que no hi ha crucifix. Fa segles, de fet. Expulsat Déu de l'Estat, a l'Església no li va quedar més remei que espavilar-se intel·lectualment. No és estrany que hagi generat una identitat nova i moderna, basada en el foment de l'espiritualitat i amb el diàleg amb el món a partir de la pròpia identitat catòlica. Hi ha grans intel·lectuals catòlics a França que no s'estan de discutir amb els laïcistes. No espanta l'Església el debat de ciència i religió, ni el de fe i raó, ni el d'espiritualitat i materialisme, ni el debat sobre la sexualització obligatòria, que enfronta el concepte de persona amb el d'objecte de consum sexual.
l'Església francesa està preparada per dialogar amb el món modern sense necessitat de fondre's amb el món modern. El diàleg és possible quan la identitat pròpia és clara. A Catalunya hi va haver intents de crear un corrent catòlic d'identitat cultural pròpia, tant a nivell cultural com institucional. Durant la Renaixença catalana del segle XIX, apareix a Catalunya un corrent reformista propi que va intentar articular el paper social i cultural de l'Església superant la mera expressió de la tradició, situant-se en el diàleg i confrontació amb els corrents liberals o revolucionaris, sovint anticlericals, proposant una alternativa pròpia, una nova identitat basada en projectes socials d'una banda, escoles, caritat, hospitals, i de l'altra en un reforçament i renovació del discurs de la fe, tendent cap a l'espiritualitat. Tot això s'expressa a través de personalitats capitals, com ara Jaume Balmes, Jacint Verdaguer, el pare Claret, Vidal, fins a arribar a Vidal i Barraquer, un bisbe que vosaltres segur que coneixeu prou bé, i naturalment moltes personalitats, fundacions religioses, hospitalàries, educatives, etc. Aquest corrent reformador culmina i s'esgota a causa del tràngol de la persecució religiosa i el posterior nacional catolicisme que va obligar la guerra i la postguerra. Tot això, tot aquest món, el montserratisme, els textos del canonge Cardó, l'obra de mossèn Pere Tarrés, la novel·la Incerta Glòria, tot això van ser com intents de donar continuïtat en aquest món que tanmateix no va acabar de quallar. No hi va haver prou temps ni prou força per desplegar aquest corrent, que era singularment catòlic, renovador, variat de tons i discursos, d'un cert gruix intel·lectual i de base catalana. Tot aquest corrent va quedar atenallat per la pressió, amb el xoc de l'anticlericalisme ferotge de l'any 36, que va donar peu a un nou clericalisme neotradicionalista, que és el que va collar amb la primera etapa del franquisme. La via d'un nou catolicisme va quedar obturada. Queden encara molts fragments d'aquell catolicisme català renovador que continua donant fruits molt bons, però no va poder desplegar-se amb claredat. Una via a la francesa no l'hem pogut tenir. Espiritualista, de forta identitat, no culturalment acomplexada, moderna i tradicional alhora. Sense una via sòlida i pròpia, és lògic que durant l'època de Franco, per reacció al martiri, el clergat català es limités a representar el paper de cultivador de la tradició. Després, com ja he dit, la modernitat va trucar a la porta de manera molt sonora i a partir del concili de maig del 68 va emergir un corrent progressista i catalanista que trenca amb la tradició però que, com he dit, no en crea una de nova, sinó que es dedica a donar suport als corrents polítics i ideològics de la societat. Quan aquest corrent es va parcialment esgotar, perquè molts dels seus membres marxaven, l'Església es va quedar només amb el tronc tradicional. Un tronc tanmateix que anava quedant aïllat en la societat, ja que els canvis colossals de la societat han anat deixant en fora de joc els transmissors de la tradició. La tradició només pot convertir-se en búnquer actualment, en castell. Això ho voldria insistir molt. Els que plantegen el cristianisme, el catolicisme, com una tradició, només com això, en realitat estan demanant construir un búnquer. Perquè en la societat actual està dominada per formes de comunicar-se molt seductores i molt potents que un búnquer no hi podria fer res. La cultura de l'oci converteix la televisió i internet en els principals transmissors de mites i valors. Les catedrals del consum congreguen els dissabtes les masses àvides de participar en el festí de l'hedonisme. L'esmicolament de la família tradicional trenca els lligams entre pares i fills. El cosmopolitisme ha arribat a tothom, low cost, i globalitza formes de vida antagòniques als valors tradicionals. Contra tot això no serveix de res un búnquer de la tradició. Els transmissors de la tradició, repeteixo, no estic definint persones sinó corrents, processos, estan aguantant la institució. I així queda l'Església, convertida essencialment en defensora de la tradició quan ja apenes queden rastres de la societat tradicional. No és estrany que la societat contemporània ignori l'Església i se'n mostri indiferent, i no solament perquè el missatge evangèlic entra en contradicció absoluta amb el materialisme compulsiu i el nihilisme contemporanis, sinó perquè, sobretot a Espanya, però també a Catalunya, l'Església intenta preservar més la seva força mundana o pública que la seva espiritualitat. Es vol defensar un rol social per als bisbes. Es vol preservar el paper institucional de l'Església, però aquest empeny correspon a una societat que ja no existeix. És un esforç titànic que està destinat al fracàs.
llevat que, com passa a Madrid, es converteixi en coartada d'un determinat discurs polític. Tan perillós ha estat per l'Església espanyola aliar-se amb la dreta extremosa com ho va ser per l'Església catalana aliar-se amb l'esquerra i el nacionalisme català als anys 60 i 70. De cop, els aliats se'n van i et deixen sol, sense influència, sense relleu social. Fixin-se en el que està passant amb la dreta espanyola. Es va aliar amb l'Església amb el tema de la reforma de la llei d'avortament, però la reforma s'ha deixat perquè podia fer perdre vots. El ministre Gallardón va caure i ara la figura del PP de Madrid es diu Cristina Cifuentes, inequívoca defensora de l'avortament i de la pansexualitat. A cada moment, el candidat convenient. Passa el mateix, bé que em signa contrari, amb dues monges catalanes molt famoses, Sor Lucía Caram i la benedictina Teresa Forcades. Deixeu-me llegir un fragment de l'article que els hi vaig dedicar fa un parell d'anys. Totes dues desprenen un gran magnetisme, dic després d'explicar les excel·lents virtuts comunicatives de cada una d'elles. Ara bé, avui dia el secret de l'èxit social passa per seduir a través de la pantalla. No tothom té aquest poder. Grans periodistes i comunicadors molt experimentats han fracassat davant la càmera. No se sap per què un rostre encanta l'audiència. No se sap quins atractius, habilitats o aptituds donen èxit. Per altra banda, l'èxit és fugisser i canviant. Allò que avui encanta l'audiència, demà l'avorreix. Sovint, allò que té més ganxo és conseqüència d'una raresa, d'una diferència natural o impostada, un defecte teatralitzat, l'antipatia de Risto Mejide, suposo que sabeu qui és, la treballada ingenuïtat de Jordi Évole. Fins i tot un físic estrany, un físic transformat poden ajudar a triomfar. El mateix es pot dir d'una estrident manera de vestir. La model més impactant d'ara és Winnie Harlow, una noia vitilingo, és a dir, que té una noia negra que té unes taques blanques a la pell molt, molt grosses. Michael Jackson va demostrar ja fa anys que un aspecte estrany, decididament friki, pot ser la porta de l'èxit. Avui té carisma qui aconsegueix que les càmeres televisives o d'internet l'estimin. També des d'aquest punt de vista, Forcades i Caram són carismàtiques. Més enllà dels seus valors personals i de les seves capacitats, més enllà de la seva obra social i intel·lectual, fins a quin punt ha influït el seu èxit mediàtic i d'internet l'excentricitat que en el context actual el seu hàbit revela? Totes dues són molt intel·ligents i no dubto que són conscients de l'ambigüitat del seu èxit. Simplement procuren que les lleis de l'audiència afavoreixin les seves causes, però el joc és d'alt risc. El conservadorisme catòlic, passo ara, continuo la meva xerrada, el conservadorisme catòlic va trobar en el papa Benet XVI la seva roca forte, que diuen a Itàlia. Però el papa Ratzinger no tenia res a veure amb el que el conservadorisme polític catòlic propugnava. Subtilment, ell mateix ho va deixar clar tant a València com a Santiago, on jo el vaig seguir com a enviat especial de l'avantguàrdia. Ell proposava no pas recuperar el terreny mundà de l'Església, sinó un pols moral i intel·lectual amb el relativisme contemporani, que és tot una altra cosa. Un pols valent, coratjós, en la defensa dels valors centrals i renunciables com el de la sacralitat de la vida humana, per exemple, o com el del compromís no menys sagrat que implica la construcció de la parella i la creació d'una família. Un pols per salvar l'ètica evangèlica i la tradició cultural cristiana que des de Sant Pau està empeltada del logos grec, una tradició que sintetitza fe i raó. Una fe que, més que compatible amb la raó, és inseparable del camí que ha fet la raó al llarg de la història. Això és el que proposava el papa Ratzinger. No el que jo vaig veure a Santiago quan van entrar a la plaça de l'Obradoiro, quan van entrar els polítics que anaven a la missa del papa a la plaça de l'Obradoiro. Quan van arribar els polítics del PP, la gent es va posar a aplaudir. No és això el que ell demanava. El que ell demanava era aquest altre pols. Tercer punt, relativisme i nihilisme. Tant li fa que guanyin les eleccions les dretes, que s'identifiquen teòricament amb el catolicisme, com que guanyin les esquerres inspirades en allò que algunes personalitats com Enric Juliana, al meu diari, o Emmanuel Todd, a França, anomenen catolicisme difús. Pel seu bonisme fraternitzant, pel seu moralisme i fins i tot pel seu fanatisme laïcitzant que fa pensar en els inquisidors d'abans. Em refereixo als... tots aquests personatges de la nostra política catalana que discursegen i que exhibeixen la seva bondat parlant, per exemple, dels refugiats, siguin cantants, siguin polítics, siguin líders d'opinió.
Tant li fa que guanyin els uns o els altres. El relativisme hedonista avança com un cavall desbocat cap al nihilisme moral. Nietzsche triomfa cada dia una mica més, fins i tot a Itàlia, on teòricament el déu catòlic és molt viu, molt present, clarament configurador d'una identitat nacional. Una posició davant del relativisme contemporani és la dels obstinats, que voldrien retornar a la societat d'antic règim, determinada per alguns paràmetres religiosos i amb el poder de l'Església molt potent. L'altra és la dels indiferents. És la més vigent a Catalunya. Una societat que accepta la mort de Déu i el triomf del relativisme ideològic sense posar-s'hi cap pedra al fetge, fins i tot alegrement. Volia també citar-vos com a exemple d'això, però no, és que em fa por d'anar-me allargant, la manera com hem rebut la desaparició del cristianisme en aquests territoris Nínive i tota aquesta zona que ha estat atacada per l'Estat Islàmic. Com hem assistit a Catalunya davant d'aquest fet? Així com altres fets preocupen moltíssim, aquest no ha provocat cap deferència de res. I jo em vaig parlar amb el pare Manel Nin, que és un benedictí de Montserrat, que ara que té un càrrec en l'Església grega, en fi, un gran especialista en els ritus catòlic oriental, que ha estat molts anys a Roma, i parlàvem amb una carta, i jo li deia que també nosaltres, els països de tradició cristiana, considerem execrable, o sigui, que no m'estranyava que es volgués exterminar allà, perquè aquí la gent tant se li fa que passi això allà. També nosaltres, els països de tradició cristiana, considerem execrable, prescindible, superable la nostra herència religiosa. No ens fa res que es perdi. Girem el cap, potser fins i tot complaguts. Si nosaltres ens hem alliberat de la tradició religiosa, per què ens ha de preocupar que aquells vells cristians d'Orient ens siguin alliberats per força? S'accepten els valors de l'hedonisme, es proclama que tot és relatiu, que no hi ha cap idea ni cap moral superior a cap altra. La crisi econòmica ha estat filla d'aquests valors relativistes que ens han deixat en mans d'una única jerarquia, estrictament material. La nostra societat s'ha tornat abandonada de les innovacions morals. En efecte, sigui els mitjans de comunicació, sigui les tertúlies radiofòniques, sigui els sopars amb els amics, sempre que en el nostre àmbit de debats més populars es planteja una novetat moral, la resposta és sí, sense ni un ombra de reticència, sí. Es parla de les noves possibilitats de l'enginyeria biològica? La resposta és sí. Es proposen més facilitats per a l'avortament i es contesta, i tant. Sigui parlant de l'eutanàsia o de cloració terapèutica, sigui sobre la possibilitat d'escollir el sexe dels infants, sigui per afavorir, última moda, la transsexualitat infantil. La resposta és sempre, i és clar que sí. El favor amb què són aplaudides les innovacions ètiques crea una mena de lògica infantil en l'opinió pública catalana i espanyola, atès que la jerarquia episcopal espanyola acostuma a respondre amb la mateixa rapidesa i fervor sempre no. Si els partidaris del que podríem anomenar la innovació ètica i reflexiva són dominants a Espanya, més dominants són a Catalunya, on tenen una hegemonia total. Aquell que s'atreveix a discrepar d'aquesta hegemonia, de la innovació moral, és enviat a la cova de la premodernitat i allà queda arraconat i aïllat com un leprós. Consegüentment, els que dubten callen. Només s'atreveixen a parlar els autèntics reaccionaris, els que no tenen cap problema a abraçar una altra ideologia que es disfressa de vida però que es concreta en fórmules polítiques i patriòtiques ben definides. Estic parlant dels que converteixen aquests debats ètics no en una suggestiva i coratjosa defensa de la sacralitat de la vida humana, com ha fet sovint Mireille Dèvol, arriscant-se sovint a l'escarni públic, sinó en una altra forma de fonamentalisme, el que imposaria una moral d'una manera sovint inclement i agressiva als principis i als dogmes de la vida per damunt de la dignitat concreta dels humans. Estic parlant dels antagonistes ideals del laïcisme integrista, els fonamentalistes que confonen religió amb una ideologia, sobre els quals el papa Francesc ha reflexionat diverses vegades. Francesc ha insistit en el fet que el cristianisme no és un producte més del supermercat de les ideologies. Quart punt. És una impostura ideològica que avui dia en el corrent anticlericalisme, el punt és. És una impostura ideològica que avui dia en el corrent nihilista o indiferent hegemònic a Catalunya i germini l'anticlericalisme. En el context de la pèrdua de pes de la religió, és evident que es tracta d'un anticlericalisme retòric, paral·lel i alhora antagònic al neoclericalisme d'una certa Espanya.
El seu joc, però, és políticament útil. Permet la caricatura de l'enemic ideològic, del PP, en aquest cas, siguem clars. Ridiculitzant la conferència episcopal, recordant el nacionalcatolicisme i presentant Benet XVI, ho van fer fins l'últim minut, com un inquisidor medieval, els partidaris de la xauxa moral i del laissez-faire ideològic es traien molta feina de sobre. Ho feien molt senzill. Ara mateix, mentre l'Església és tan clara amb l'avortament i defensa radicalment la vida, les restes del progressisme poden condemnar-la per carca indiferents a si progressa o no, com de fet està progressant, l'eugenèsia pràctica a la nostra societat. Han desaparegut els nens de síndrome de Down. Això m'ho va dir una mestra de Palamós una vegada que vaig anar a fer també una xerrada. Em va dir, només tenen nens amb Down els musulmans. Per tant, això és de facto una pràctica de l'eugenèsia en la nostra vida social. Han desaparegut els nens de síndrome de Down, ja no n'hi ha, constatem-ho. Progressa l'eugenèsia pràctica sense que calgui un Hitler que imposi per decret una raça humana sense màcula ni defecte. L'eugenèsia, en el context de les noves possibilitats de manipulació genètica que permet la ciència actual, ens porta cap a un món més que inquietant. Un món d'experiments monstruosos que poden recrear la condició humana, per bé que també poden fer molt de bé a la raça humana. S'estan fent proves a alguns països asiàtics amb diner americà i europeu sobre clonació d'humans. Allà no està prohibit. El diner, el gran déu contemporani, empenya a fer aquestes proves, que quan siguin un fet seran irreversibles. Mentrestant, el pensament indiferent arronsa les espatlles i diu «Si això és bo per la medicina, benvingut». Cap pedra al fetge. Perquè el pensament catòlic sigui realment eficaç en aquesta inquietant cruïlla històrica, seria molt convenient que l'Església catalana sabés aprofitar l'oportunitat de ser l'ase dels cops o les burles. L'Església catalana no té aliats, i això que molts ho veuen com un problema, jo crec que és una sort. L'Església catalana ja ha deixat anar tot el seu pes. No té rèmores, no té batalles per guanyar en el camp mundà o terrenal. L'arcabisbe de Barcelona, l'anterior, es pensava que sí, per això ha lluitat molt per que la Sagrada Família sigui considerada una gran peça, que ho és, de la lluita per la cultura. No cal. Ja han perdut totes les batalles. Per això crec que l'Església està en condicions de fer una cosa molt evangèlica, ser una minoria creativa, una minoria que parla amb una veu honesta i clara, sense lligams. Una veu i també una orella, una església veu i orella que procuri acompanyar i acollir els desconcertats i descontents amb el camí que està fent el món contemporani. Són molts els desconcertats, els desvalguts, els que busquen i no troben, els que necessiten una Càritas no només per menjar, sinó per assaciar l'ànima assedegada. Són molts, però ara com ara es malfien d'una església que en comptes d'acostar-se a ells pugna per ser el que va ser en el passat, una institució de molt de pes, terrenal i mundà. Tenia un punt així ja fet en paper amb lletra més menuda, que no faré perquè no tindria temps, que té a veure amb com veig la discussió, que és a partir de la discussió aquesta ideològica que està, que és la pel·lícula Mar Adentro, que el considero paradigmàtica. A la nostra societat el que funciona són les emocions. Fixeu-vos que quan un mestre diuen que no és bo és que no emociona. Quan un polític no és bo, és que no emociona. Quan un autor de teatre no, és que no emociona. Etcètera. La televisió, si no emociona, no té audiència. Les emocions estan a l'ordre del dia i tothom vol emocionar. La publicitat ha d'emocionar, tothom ha d'emocionar. Doncs bé, hi ha una pel·lícula que emociona molt, extraordinàriament ben feta, que és la de la Menabar, Mar Adentro. En aquesta pel·lícula s'explica una cosa que, si s'expliqués de veritat, seria tan avorrida que en els que els agradés el cine de quan jo era jove, doncs aquelles pel·lícules d'en Bergman, tan difícils de seguir, tan pesades, però tan interessants també, no? Perquè tenia molt poc públic. Doncs hagués tingut molt poc èxit. Per tenir èxit havia de presentar el cas d'aquell pobre home que va tenir un accident nedant i que es va quedar paraplèxic, només podia moure pràcticament només la cara, la boca, i aleshores va decidir que volia morir i que demanava l'eutanàsia. I aquest cas concret s'explica a la pel·lícula de la següent manera. Aquest home viu amb una... Primer, té un caràcter molt irònic i sarcàstic
i és un home molt atractiu conversar amb ell, perquè és un tipus molt intel·ligent. De seguida empatitzes amb ell a la pel·lícula. Ostres, quin tipus més interessant, més agut, més enginyós. A l'habitació on està hi ha unes finestres que la càmera enfoca molt sovint, és preciosa, veus un paisatge gallec, verd, extraordinari, boníssim. Aquest home està al llit i no es pot moure, però no hi ha una ni dues, sinó tres dones totes molt guapes que l'envolten, i està allà la mar d'amè i divertit amb elles, amb aquell seu humor característic, una mica displicent, però envoltat d'aquestes noies. Només una d'elles, que és la cunyada, li sap greu que ella es vulgui morir, perquè ella troba una funció cuidant-lo. Aquest és un punt de vista que en aquesta pel·lícula pràcticament només apareix com aquesta anècdota, no apareix en cap altre moment. Bé, al final de la pel·lícula, doncs ell, tanmateix, malgrat aquest context tan agradable, que si no hi fos la pel·lícula no hagués tingut èxit, doncs la gent sortien i li preguntaven: vostè què opina d'això? Naturalment, i tant, si ell vol fer, que ens faltaria. És a dir, el tipus de reflexió que es fa és una reflexió purament empàtica amb el personatge, una empatia que t'ha vingut per la via contrària per la qual et vindria l'empatia de veritat, perquè si haguessis vist la dificultat d'aquell home ja no l'haguessis seguit, perquè la pel·lícula t'hagués fet entrar mal rotllo, que es diu, i ja te n'haguessis anat i no hagués tingut cap èxit. Aquesta pel·lícula contrasta extraordinàriament, per cert, apareix un capellà, que és l'únic personatge grotesc de l'obra, que fa ridícul, a més inquisidor, ben bé el típic del capellà, diguéssim, carlí, que queda fatal, no? A més, li fan fer una situació ridícula. Hi ha una pel·lícula molt semblant, de tema, però molt diferent. Al final és el mateix, s'accepta l'eutanàsia, però és tota una història molt diferent. És d'en Clint Eastwood, es diu Million Dollar Baby, fa poc la van tornar a fer per televisió, és una pel·lícula extraordinàriament bona. D'entrada, el cineasta és molt més intel·ligent a l'hora d'explicar el dolor d'aquest personatge. Així com l'altre no ens l'explica, perquè si no l'expliqués no l'haguéssim aguantada la pel·lícula, en aquella sí. I és la típica història d'una noia, de l'èxit americà, no? Una noia que ve d'una família desestructurada, amb moltes dificultats econòmiques, que treballa en un bar de mala mort, que guanya molt poc, té la dèria que vol ser campiona de boxa. I es troba amb un entrenador que li costa molt de tenir-lo com a entrenador, que és molt bon entrenador, que a més només ha acompanyat homes. I aleshores sabem d'aquest entrenador una cosa només, que sempre que envia cartes a la seva filla, la seva filla els hi torna. És a dir, sabem que té un problema amb una filla. I aquesta noia, quan coneixem la seva família, ens adonem que és una família de les típiques desestructurades americanes, és una filla que necessita un pare. Es troben. No solament es troben, que van empatitzant, sinó que a més la cosa va molt bé, com les típiques pel·lícules americanes, a base d'esforç, van lluitant i arriba i guanya, està a punt de guanyar el campionat del milió de dòlars. Ha arribat a dalt de tot. En aquell moment li passa una cosa, no vull avançar si els que no l'heu vista, li passa una cosa, té un accident i queda paraplègica. I aleshores, aquí demostra ella que s'ho passa molt malament, perquè ella diu: vull morir. I aleshores diuen: doncs no. I ell, és ell el més trist, no només insinuant-ho com la cunyada, sinó de veritat. Ell necessita una filla a qui cuidar. I el plantejament, fixeu-vos que això no es fa mai a la societat catalana, mai, quan es parla d'aquest tema, mai es mira des de l'òptica del que cuidar és allò que li dona sentit. Es dona per suposat que cuidar un malalt és el pitjor que et pot passar a la vida, quan tots els que hem tingut una experiència de veritat de cuidar un malalt o d'acompanyar-lo un malalt sabem que és una experiència molt enriquidora. Però a la ciutat actual això és un valor contrari. Bé, s'explica això, ell de cap manera vol ajudar-la a morir, però ella fa una sèrie de coses que demostren el seu sofriment, no entro en detalls, i finalment ell se'n va veure un capellà, que malgrat que naturalment li diu que no, li diu que... I ell no li fa cas al capellà, però com a mínim
té aquesta funció dintre de la pel·lícula. Primer, no és un personatge ridícul, sinó al contrari, és un noi jove, molt de bon criteri, que li fa una sèrie de reflexions. Són dues pel·lícules sobre el mateix tema, perquè finalment l'opció individual no la jutja ningú. Però tot el procés intel·lectual que es desenvolupa en la pel·lícula, un no busca tant emocions com plantejar profundament el tema, i en canvi l'altre busca simplement que tu t'empatitzis amb el personatge i aquest personatge vol això, doncs que ho faci. Si és això, jo me l'estimo en aquest personatge i me l'estimo cinematogràficament. Sisè punt. He saltat unes quantes pàgines. Sisè punt. Literaturitzar el cristianisme. Parlar de les relacions entre cultura contemporània i cristianisme, parlant de relacions entre cultura catalana contemporània i cristianisme, he de fer esment per força a una novel·la boníssima que només els cristians podem paladejar a fons i que alhora només a nosaltres ens inquietarà de veritat. Parlo del Regne d'Emmanuel Carrer, publicat en català i en castellà a Anagrama, que alguns ja descriuen com l'escriptor francès viu més important. Un llibre llarg, ben escrit, molt amè i lleuger, malgrat la densa temàtica que aborda, els orígens del cristianisme. Una de les línies de fons del Regne, si no la principal, sentencia que la fe cristiana ja no pot concitar interès vital als europeus d'avui. No cal extirpar el bagatge cristià, vindria a dir Carrer, ans al contrari, d'aquest bagatge se'n pot fer bona literatura i bona especulació cultural, com se'n fa amb la mitologia grega o llatina o egípcia. El llibre explica que l'autor, Carrer, estava passant una depressió, el seu matrimoni no funcionava, no podia escriure res que valgués la pena i es va convertir. En diu conversió, però de fet està descrivint una dèria. Es va imposar anul·lar-se del tot per posar-se humiliat i submís a les mans de Déu. La seva voluntat de mortificar-se per sotmetre's, cito textualment, a un dogma contra el qual la intel·ligència es revolta, un dogma contra el qual la intel·ligència es revolta, aquesta voluntat de mortificar-se pretenia fonamentalment erradicar allò que ell detestava d'ell mateix, el seu fracàs. És un home que ha fracassat i com que ha fracassat es puneix i se sotmet a la religió, no? Això el fa portar a llegir i a comentar el Nou Testament. I així la novel·la salta del cas particular d'aquest personatge a una fabulosa, treballada i estudiadíssima narració dels orígens del cristianisme, els Actes dels Apòstols, el paper de Saul de Tars, que ha esdevingut Pau, per mort de la conversió, funda a Àsia Menor i a Macedònia les primeres comunitats a partir de la força suggestiva de la resurrecció, distant dels deixebles del Jesús històric que tendeixen a fundar una secta jueva entorn del crucificat. Aquest és el resum del que ell explica, en el llibre no dic que sigui això. Com sabeu, el relat és molt més complex. El relat novel·lesc té molts escenaris històrics, Grècia, Jerusalem, Roma, però també personals, París, Suïssa, l'illa de Patmos, on Joan va escriure l'Apocalipsi, i on Carrer s'ha comprat una casa, el llit de la qual li fa pensar en el llit d'Ulisses a Ítaca. I aquesta associació de Joan i Ulisses és la demostració que per ell, en realitat, el cristianisme i la mitologia grega són el mateix. Segueix molts personatges al llibre, però fonamentalment Pau i Lluc, però amb menys intensitat tots els importants. Des del punt de vista novel·lístic, la barreja entre assaig i relat personal és tan atrevida com magistral. Tècnicament, la novel·la és impecable, de meritat hipnòtica i d'una falta absoluta de pudor. El porno que mira, perquè també apareixen moments de porno, ell mira pornografia per distreure's allà a l'illa de Patmos, per exemple, els llibres que llegeix, la taula de treball, la cangur que va tenir, però també les pregàries, les converses amb la seva segona dona, etc. El seguiment de la història dels primers cristians sembla molt fonamentat. Això és el que jo pensava llegint aspectes que no coneixia prou de la novel·la, no? Però alhora superficial, ho pensava llegint aspectes que sí que conec dels orígens del cristianisme. Irònic, autocompassiu, racionalista, sentimental, narcisista, insatisfet, donant sempre voltes a si mateix, incapaç de renunciar a cap forma de sensualitat, incapaç de prendre seriosament cap misteri, però encantat de jugar amb els misteris com a entreteniment intel·lectual, l'europeu contemporani troba en Carrer el seu mirall.
Fixeu-vos, torno a repetir, perquè aquesta és la meva descripció de l'home europeu contemporani, de la cultura contemporània. Els valors de la cultura contemporània són irònic, trobeu, no us hi heu fixat, que a Catalunya tot s'ha de fer en to irònic ara, des de fa un temps, qualsevol persona que parla, parla en to irònic, autocompassiu, aparentment relacionalista, però molt sentimental, exquisit, narcisista, insatisfet, donant sempre voltes a ell mateix, incapaç de renunciar a cap forma de sensualitat, incapaç de prendre seriosament cap misteri, però encantat de jugar-hi com a entreteniment intel·lectual o com a amenitat turística de cap de setmana. L'europeu contemporani troba en Carrère el seu mirall. La visió del món que Carrère destila és l'ideal contemporani, una constant persecució de vivències sensuals, emotives, culturals i professionals, que, com explica Zygmunt Bauman, no conformen cap camí, no descriuen cap relat vital, però amenitzen sense parar l'existència com en una perpètua explosió de focs artificials. Això m'agrada molt d'en Bauman, que va morir fa pocs mesos, aquest famós sociòleg de la liquidesa dels temps presents, no? que diu que el món d'abans era un món dur com la fusta i que ara és mòbil i que s'adapta a qualsevol envàs com l'aigua, que no té, per tant, que no té cap consistència, no? Aquest món, això és la seva metàfora més coneguda, però a mi m'agrada més aquesta altra de la vida. Sí que la vida abans tenia un sentit, un camí, un ordre, una direcció, i cada un dels capítols de la vida conformaven o volíem que conformessin un sentit, sovint derivaves per camins que trencaven el teu sentit, però tenies la recerca d'un sentit i volies construir un camí. Doncs bé, ara la vida és una constant persecució de vivències sensuals, sobretot de tipus sensual, per això té tanta importància el sexe més retòric que no pas practicat, i sobretot la gastronomia, si us heu fixat. La major part d'experiències que ens conviden a fer són vins, menjars, restaurants, etc. No? Emotives, culturals i professionals, que no conformen cap camí, no descriuen cap relat vital, però amenitzen sense parar l'existència com en una perpètua explosió de focs d'artifici. En aquest marc vital i cultural, l'europeu troba inexplicable no ja els misteris de la fe, sinó el capgirament que la fe causa en els que de veritat en tenen. Com és inexplicable, com que és inexplicable per ells això, només pot ser, bé dir Carrère, expressió d'un excés de vital, excèntric, irracional. La gent que té fe és que estan beneïts. En certa manera, ve a explicar això en relació a ell mateix quan va tenir fe. Parla d'ell mateix i diu, no, és que jo vaig tenir com un deliri en aquell moment, no? Però quan ho vaig superar, és a dir, quan vaig tenir èxit, vaig tornar a fer viatges, comprar una casa a Patmos, menjar aquí i allà, quan tenien, m'avorria, doncs, posar alguna pel·lícula porno, si no, doncs, anava amb aquella noia, si no, amb l'altra, etc. Per tant, com que no s'explica, fixeu-vos que ara és una de les coses més típiques que sentim, com aquell tirrès en una ràdio nostra pública, no? Sentirem un periodista dir, com si fos una cosa de, o bé d'antiquats o bé de persones irracionals. La fe. Entenimentat i comprensiu, amb irònica condescendència, aquest mirall de l'ideal mundà contemporani que és Carrère, conclou que les aventures dels cristians són essencialment ficció històrica. I com que ell, quan estava deprimit, va caure en aquesta ficció, i ara en té molta informació, paga la pena que hi especuli com fa un escriptor, imaginant, embolicant la troca, creant suspens, suscitant interès narratiu. Amable i concessiu, Carrère enterra el llegat de 2.000 anys d'història resumint així la qüestió. Era bona literatura i serveix per fer bona literatura. Perquè diu que Lluc és un escriptor fabulós. Després m'he llegit Lluc un altre cop, pensant en això, i té raó, eh? Perquè moltes de les coses que diu Carrère són interessants i són suggestives. Però, naturalment, les diu en aquest sentit, no? Aquest és el repte, per tant, de fons que té plantejat el cristianisme avui. No aquest anticlericalisme retòric que abunda tant a la societat catalana, sinó aquesta altra qüestió. El fet que el cristianisme acabi sent només un llegat per especular-hi com en la mitologia grega especulem. Setè punt. Un nou cristianisme vell. Està de moda
Paulo Coelho, el budisme, el Dalai Lama, les teories ocultistes, la meditació transcendental i el ioga. A què responen aquestes modes? A un buit que hi ha a la nostra societat d'espiritualitat. L'Església podria donar acollida a aquells que busquen, però no se'n sortirà si vol continuar sent una església amb poder social com el que va tenir en una altra època. Només una església despullada de pompa i d'objectius terrenals se'n podria sortir d'aquest objectiu. Una església que no perd les seves escasses energies a voler recuperar una presència institucional que tanmateix tampoc no recuperarà mai. Una església que es replegui d'una banda en ella mateixa per recomptar millor les seves forces. Això per mi és molt important, replegar-se i reunir totes les forces de l'Església per descobrir el diàleg i l'àgape entre els diversos corrents que la conformen, avui tan distants o fins i tot enfrontats. Ordres, grups, prelatures, corrents diversos, tots diferents, tots interessants, tots enriquidors segurament, però sorprenentment competidors entre ells i sovint enfrontats de manera ben poc cristiana. Un cristianisme que replegués amb ell mateix, que reagrupés i que realimentés el seu discurs moral i espiritual, que reforcés el seu compromís no solament amb els febles de butxaca, sinó també amb els febles d'ànima i de cor. Un cristianisme que actués com un hospital de campanya, però no només per acollir els pobres, que també, sinó per acollir els que busquen i no troben, els que tenen fam d'espiritualitat. Un cristianisme i pobre franciscà com el papa Francesc vol, despullat d'obligacions institucionals, que accepta els seus límits, que accepta que ja no deixarà de ser mai una minoria, que no perd el temps a voler ser el que va ser, però que porta valors, alegria i consol a la societat relativista. Confort espiritual, fortalesa moral, coherència ideològica, defensa radical de la vida, menyspreu de la mundanitat, coratge de minoria crítica. Una església que ajuda a trobar sentit aquells que l'havien perdut o que mai no l'havien experimentat. L'Església podria tornar a ser una minoria creativa que s'atreveix a qüestionar les bases de la societat actual, una alternativa a la societat dels individualistes indiferents a tot, una alternativa a la societat que ajuda a aplacar la buidor de fons amb constants incitacions al consum. Aquesta societat que només menja, beu, es droga, compra, consumeix, i que consumeix no només objectes sinó persones com si fossin el mateix objectes i persones, i que confon plaer amb felicitat. Jo he fixat que fins i tot molts pares diuen, no, és que jo vull que els meus fills siguin feliços, i identifiquen aquesta paraula amb béns concrets per donar, és a dir, amb plaers. Vuitè punt, a favor de l'amor. A l'Evangeli de Mateu, Jesús diu una frase que no s'acostuma a citar perquè pertorba els tòpics cristians. No he vingut a portar la pau, sinó l'espasa. Mateu 10:34. També en Lluc parla de la divisió que es produirà a les famílies. Lluc 12:51-53. La frase pot semblar incompatible amb una altra de més coneguda, però ben poc practicada, que diu: si algú et pega a la galta dreta, para-li també l'altra. El pacifisme radical del cristianisme genuí no és contradictori amb l'escàndol i la confrontació. Segons Mauro Pesce, expert en la interpretació històrica de l'Evangeli, quan Jesús diu que porta l'espasa i la divisió a les famílies, es refereix a la ruptura dels lligams de tribu o clan, que eren fortíssims en el seu temps, com ho són encara en el món islàmic. Per exemple, la guerra de Líbia, són tres clans que es barallen. És aquest, segons Mauro Pesce, és això que es refereix. No pas a la família com entenem avui dia, que no té res a veure amb l'època de Jesucrist. Les propostes de Jesús eren revolucionàries en el seu temps perquè és el primer personatge de la història que posa l'accent ètic no en la fidelitat al grup o al clan, sinó a tots els humans en general. Aquesta ètica universal, que trenca les barreres de tribu, classe, raça, nació i fins i tot de religió, genera per força malestar intern, però té una enorme capacitat d'unió fraternal. És l'ètica universal de Jesucrist. Molts segles abans que algú reivindiqués la pàtria dels humans, que és això és el que es canta a la Internacional, la pàtria dels humans, doncs bé, molts segles abans que algú reivindiqués aquesta pàtria dels humans, el cristianisme genuí alçava la bandera de la germandat universal. La fraternitat és fàcil d'afirmar. Ho veiem cada dia en els nostres líders mediàtics i polítics, però és difícil de practicar. La història de l'Església n'és una prova clara. Ara bé, l'Església, en totes les seves colossals contradiccions, té una extraordinària capacitat de captar allò que podríem anomenar el signe dels temps.
Les paraules i els gestos de Francesc tenen un sabor cristià genuí. D'una banda, defensa amb un radicalisme ben poc polític la universalitat de la vida humana, la fraternitat, i per això ha posat tant o més èmfasi en la defensa de la sacralitat de la vida del fetus que en la clama avergonyit davant del destí bestial que han tingut els nàufrags africans al mar de Lampedusa. Però de l'altra, en descriure Jesús com l'advocat de les nostres debilitats, és així com el descriu el Papa Francesc, i en posar l'èmfasi en la magnanimitat, el perdó o la impossibilitat de jutjar les opcions íntimes, Bergoglio provoca escàndol o gran incomoditat entre els que s'havien refugiat rere els murs de l'Església per afrontar-se al món contemporani. Per ells és com si portés no la pau, sinó l'espasa. Rere la muralla del catolicisme, molts lluiten amb convenciment ideològic contra el que descriuen com els dos grans mals de la societat contemporània, l'hedonisme com a destí últim de la vida i el relativisme moral. I ara Francesc els hi diu que l'Església no és ni una muralla ni una fiscalia moral, sinó un hospital de campanya on tots els desconcertats i desvalguts del nostre temps hi tenen cabuda i on tothom, sigui qui sigui, sigui com sigui, tingui les inclinacions que tingui, i és convidat. Francesc empunya l'espasa de Crist en qüestionar els dos mals principals de l'Església, el carrerisme eclesiàstic i la confusió entre religió i ideologia. No és estrany que els crítics més atrevits de Francesc siguin els que a Itàlia s'anomenen ateus devots, és a dir, els que sense participar de la creença cristiana defensaven l'Església de Karol Wojtyla i de Joseph Ratzinger perquè la veien com la gran muralla de la tradició oposada a la devastació moral de la postmodernitat. Aquests ateus devots enyoren ara la militància contra l'ateisme comunista de Joan Pau II i enyoren el que Giuliano Ferrara, que és un d'aquests ateus devots, el més conegut d'Itàlia, descriu com l'exèrcit angèlic de Wojtyla contra l'hedonisme. I enyoren les catedrals racionals que Ratzinger va alçar per defensar les veritats essencials en un món que ha decidit que tot és relatiu, fins i tot la vida. Ferrara, Giuliano Ferrara, descriu la dimissió de Ratzinger com una victòria del món contemporani que ha derruït els murs de contenció eclesial gràcies al pretext de la pedofília. L'elecció de Francesc seria, segons ell, l'adaptació al món de l'Església derrotada. Un Francesc que ja no condemna ni combat el relativisme contemporani, sinó que s'hi adapta, que relativitza, entre cometes, les veritats morals per tal de fer-se simpàtic al món d'avui. No és casualitat que el progressisme, promotor principal del relativisme, estigui perdonant la vida a l'Església durant tot el pontificat de Bergoglio. Coincidint amb Ferrara, per l'altre extrem, tots els extrems es toquen, els progres consideren que, finalment, l'Església s'ha rendit als seus principis, és a dir, que l'Església dona la raó al progressisme. Tot val, tot és acceptable i un papa finalment es reconeix. Doncs no. Bergoglio no diu que tot sigui acceptable, no dona la raó al pensament postmodern. El que diu és que l'Església no és una fiscalia ni una ideologia neoconservadora o d'alliberament, tant se li fa. L'Església sosté, proclama la salvació i per això, cito textualment, l'anunci de l'amor salvífic de Déu és previ a l'obligació moral. Tot el discurs de Francesc, és a dir, torno a repetir la frase que és molt bonica però una mica abstracta, per això, diu Francesc, l'anunci de l'amor salvífic de Déu és previ a l'obligació moral. Abans de la moral hi ha l'anunci de l'amor salvífic de Déu. Tot el discurs de Francesc s'origina entorn d'aquest punt, l'anunci de la salvació. D'aquí prové la necessitat d'acompanyar tothom. D'aquí la misericòrdia que sosté Bergoglio té a veure amb l'amor, no amb la laxitud relativista. Francesc complementa el formidable edifici de Ratzinger, en el qual fe i raó concorden amb l'amor fraternal, essència del cristianisme. És a dir, per mi, Ratzinger i Bergoglio són una continuïtat perfecta perquè un complementa l'altre. Ratzinger posa aquesta idea que fe i raó són el distintiu del cristianisme i Francesc ho complementa amb l'amor fraternal, que és l'essència del cristianisme. Amor i discerniment, per tant. Amor i intel·ligència, discerniment. Discerniment vol dir posar l'èmfasi en els petits gestos de cada dia, més que en les grans idees. Vol dir, els grans principis no s'han d'igualir, però s'han d'adaptar a les circumstàncies. Vol dir, cal trobar el gest oportú, que no sempre és el més dur. I vol dir, sobretot, paciència. No solament perquè el temps és lent en els canvis, això ho diu ell mateix, sinó sobretot perquè, també ho diu ell mateix, Déu s'ha revelat en la història, no en abstracte. I a Déu se'l troba en la gent.
no en les idees. Em salto un punt i perquè no vull allargar més del temps necessari per a la concentració i acabo amb aquest punt: justícia versus caritat. Hem destruït entre tots el sentit de la paraula austeritat. Ara significa castigar les classes mitjanes amb impostos i les classes populars amb retallades sanitàries, educatives o ajut social. Per si fos poc, l'austeritat que imposa l'ortodoxia liberal, imperant a Europa, és profundament arbitrària, atès que paguen més els qui menys responsabilitat tenen en el colossal endeutament de la nostra economia. Però l'austeritat havia significat tot una altra cosa. Es tractava de prescindir de les despeses supèrflues per centrar-se en les bàsiques: llar, menjar, higiene, educació. La vella austeritat menyspreava les despeses a què obliga la vanitat individual, l'imperi de la moda, la tirania de l'emulació social, que t'obliga a comprar un cotxe encara que potser no el compraries, però perquè no pots anar amb aquella carraca passada de moda. És a dir, la vella austeritat menyspreava les despeses que obliga la vanitat individual i subratllava els valors superiors: llibertat de criteri, autodomini, progrés individual, coherent amb el progrés del grup. Eren austers els burgesos que van fer la revolució industrial, els que van fer els Reus, París i Londres, per exemple, no? Però també els anarquistes que, per damunt de tot, propugnaven el progrés cultural. L'austeritat apel·lava a valors col·lectius: grup familiar, grup social. De manera semblant, el papa Francesc, a Laudatio Si, apel·la a tot el col·lectiu humà atrapat en una terra exhausta. Diu: la terra clama pel mal que li fem a causa de l'ús irresponsable i de l'abús dels béns que Déu hi ha posat. Hem crescut pensant que n'érem els propietaris i dominadors i estàvem autoritzats a expoliar-la. Segons Bergoglio, la vida humana, la persona, ja no són percebudes com un valor primari que cal respectar i tutelar. Hem posat al centre de la vida social, diu, la idolatria del diner, una idolatria d'arrel obscenament individualista. Diu també: voldria que tots prenguéssim el seriós compromís de respectar i custodiar la creació, d'estar atents a cada persona, de contrarrestar la cultura del malbaratament i el refús per tal de promoure una cultura de la solidaritat i la trobada. Com suggereixen alguns dels seus detractors interns, que en té molts, Bergoglio coincideix en aquest punt amb els corrents ecologistes i antisistema, fins i tot amb el neocomunisme que rebrota entre els joves indignats. Tots aquests corrents critiquen les bases del neoliberalisme depredador que malbarata els recursos del planeta i causa injustícia i deslleialtat entre els humans. Ara bé, Francesc, que sent tan radicalment partidari de la justícia com ells, posa l'accent en la persona. No n'hi ha cap, recorda, que s'obri. Ni un pobre, ni un embrió, ni un handicapat. Per al cristianisme, que tan sovint ha estat incapaç de ser fidel als seus principis, les relacions entre les persones estan regulades per l'amor. Per això, mentre el neocomunisme parla de drets socials, el cristianisme parla de caritat. Justícia i caritat són compatibles, però la caritat inclou la justícia, mentre que la justícia no inclou la caritat. Aquest Nadal passat hem sentit altes veus d'esquerra criticant el Banc dels Aliments i d'altres manifestacions de la caritat nadalenca. L'Estat, diuen ells, s'hauria de fer càrrec d'aquestes necessitats. Certament, la justícia social hauria de cobrir les necessitats bàsiques de tothom, però encara que les cobrís, els ciutadans continuarien tenint mancances i privacions. L'esquerra militant reclama drets, però sembla indiferent a les necessitats de les persones concretes a les quals els drets encara no arriben. La fraternitat cristiana reclama justícia, però mentre no arriba, proposa l'afecte i el consol de l'amor. En la institució de Càritas es porta a terme aquesta visió. Càritas arriba allà on no arriba ningú més. No demana ni la partida baptismal dels necessitats. Parèntesi, que no estava previst en el text, passejant he vist el local de Càritas i he fet tres fotografies. Totes les persones que surten aquestes fotografies, que estaven entrant al local de Càritas, portaven vel. Doncs bé, procura sostre i aixopluc a qui no en té. No demana la partida baptismal, procura sostre i aixopluc a qui no en té. Mira de buscar feina a qui necessita, forma a qui li convé preparació, vesteix, alimenta, acull, acompanya, protegeix, guia, ensenya, abraça. Allà on l'estat del benestar falla,
Allà on les grans paraules, justícia, igualtat, es queden sense eco, allà on les fantasies socials es retiren, Càritas s'hi fa present. Quan el vent s'emporta les paraules boniques, llibertat, justícia, solidaritat, que polítics i periodistes fan servir tot hora, Càritas emplena el buit. Els voluntaris de Càritas no pretenen donar lliçons sobre la condició humana, ni teoritzen sobre com hauria de ser el món. Qui milita Càritas, en comptes de discursos, procura trencar el tòpic de l'egoisme humà per deixar clar que l'amor, per minoritari que sigui, pot ser més fort que el malestar del món. En el rostre d'un que pateix, l'amor cristià més genuí hi veu el rostre de Déu. Ho diu un vell salm. Ubi caritas et amor, Deus ibi est. Allà on hi ha caritat i amor, allí hi ha Déu. Moltes gràcies. Si algú de vostès vol fer alguna pregunta o demanar algun aclariment, siguem breus al preguntar, segurament. Digues. Hola. Empezó su conferencia diciendo que Dios ha muerto. Realmente, yo diría que si uno se acerca a los barrios musulmanes de Reus o de Tarragona, Dios no está muerto. ¿Cómo ve eso? ¿Por qué? ¿Qué diferencia ves entre los cristianos y los musulmanes de aquí? Pues esa es la pregunta. Res, que contesti en català. A veure, és un tema complex. Ells venen d'una religió que no ha passat pel procés de separació entre la política o l'estat o la vida social i la vivència religiosa. Aquesta separació de poders no ha existit, és el mateix poder, no? I això, per tant, el situa històricament en altres èpoques que el cristianisme també ho vivia així, identificant o justificant o equiparat al poder. I això els hi dona una coherència identitària enormement potent. Com a cultura, ara parlo, no com a raça ni com a país, sinó com a cultura. Per això els musulmans són, en aquest moment de la història, i no només pels fets polèmics que protagonitzen tan sovint, els més radicals, sinó els musulmans són un actor principalíssim dels temps contemporanis. No hi ha paral·lelisme històric entre ells i nosaltres. Ara bé, el que sí que és curiós és com aquest món xoca amb el nostre. Amb aquest món tan descristianitzat, tan laïcitzat que he descrit, aquests són completament forts i coherents i amb una identitat molt potent. L'altra cosa és si l'espiritualitat és potent o no. Això també seria interessant preguntar-s'ho, no? Això, naturalment, crea moltes derivades, que seria tota una conferència, diguéssim, nova, entrar a valorar-les, no? És sorprenent l'actitud reverencial que reben per part dels sectors aquests progressistes que he explicat, que per una banda són anticlericals quan ja no hi ha clericalisme, i en canvi són extraordinàriament respectuosos i deferents amb tota mena de forma amb què la identitat musulmana es manifesta a casa nostra. Això és una qüestió interessant per discutir. Jo som més partidari del que faig amb la Malika. Ho practico individualment. La Malika és la noia que neteja l'escala de casa meva. És una noia que ve cada setmana un parell de dies a netejar l'escala, i ens hem relacionat perquè jo li he preguntat coses, li he dit alguna cosa, li he fet algun regal per Nadal, etc. Hem establert una relació, no? I aquesta relació implica que jo li pregunto, però per què portes vel? Per exemple, perquè jo no la tracto com una amb paternalisme, com si fos inferior a mi, com si no em pogués entendre o com si jo no la pogués ferir
perquè de la mateixa manera que jo discuteixo, naturalment en respecte i amb deferència amb tothom sobre temes polítics o del tipus que sigui, també ho he de poder fer amb ella. Si no ho faig amb ella és que la tracto com un ésser inferior, amb paternalisme, com si fos un nen petit, i això no és això. Per tant, jo sóc partidari d'establir diàleg, un diàleg i una certa interpel·lació com discutim les persones normalment. Ara, per fer això també implica un reconeixement de la seva existència. Jo la reconec a la Malika i la respecto com a persona que ens ajuda a l'escala a tenir-la neta, i per tant la seva dignitat personal i laboral, etc., no? Que també aquest element a vegades quan es parla dels conflictes nostres doncs no hi és, perquè es vol tots els beneficis de la immigració però no es vol cap prejudici. La immigració ara també s'ha estudiat en el cas dels Estats Units, aporta moltes bones xifres en el PIB, fa circular l'economia, per tant ha estat un benefici a part dels temes de la, en fi, tot el que es diu de la renovació, diguéssim, de la demografia, etc. Tot són qüestions que ara entrar-hi no voldria improvisar-les, però el que vull dir és que hi ha molts conflictes vinculats amb el xoc d'aquestes dues cultures, perquè són dues cultures molt diferents. Una societat relativista i, en canvi, un sector cultural amb una identitat molt homogènia, forta i, a més, poc concessiva. M'està disposat de fer concessions sobre el que és propi, no? Com veiem, sobretot amb signes identitaris molt clars, no? Serà interessant anar veient l'evolució que farà, però jo soc més partidari d'aquest paper que fa Càritas, que és un paper que el posaria més en relleu, la veritat, que és de fer de pont. Primer de reconèixer-lo, d'acompanyar-los, de fer de pont, i amb l'exemple, sense cap pretensió, perquè em consta que no es fa cap gest d'adoctrinament, al contrari, amb un respecte escrupolós per la identitat d'ells, entrar en contacte. I és la manera en què la fraternitat cristiana es confrontarà amb aquest nou món. No sé si contesto la pregunta, però el simple fet de la menció dels musulmans, diguéssim, prefigura una reflexió molt ampla que en alguns punts és d'aquest tipus, altres és més inquietant, no? Perquè tot el fanatisme islàmic doncs està progressant molt, ho veiem a França, no crec que aquí no passi el mateix que ha passat a França, és a dir, si tot continua igual, doncs els francesos simplement tenen unes generacions més que nosaltres d'immigrants d'origen musulmà. Per tant, hem de preveure que les coses que estan passant a França o les que van, o fins i tot amb el model anglosaxó, que és molt diferent, perquè a França tothom és francès i en principi no es vol veure que hi ha això, que hi ha les identitats religioses, fins que tot de cop exploten i no saben com enfocar-ho, i en canvi el model anglosaxó és un model de puzzle que deixa fer guetos, de cadascú sense pretendre res més que establir uns equilibris i unes toleràncies socials. Tant un com l'altre model han fracassat pel que fa al món musulmà. Això és una constatació. I per tant, és un repte que té la societat nostra. Però com que és un repte que hem d'afrontar, pensi com no, perquè el tenim aquí i no és reversible, doncs jo crec que l'hem d'afrontar de moltes maneres. Políticament no és aquí el moment per parlar-ne, tinc les meves idees com s'hauria d'enfrontar políticament, però sobretot, ja que parlem des de l'òptica cristiana, jo crec que s'ha d'enfrontar com ho està fent Càritas, que crec que és exemplar amb aquesta qüestió. Una altra qüestió. Digui. M'he quedat amb un sentiment una mica ambivalent, no? No sé quin és el seu balanç. Heu començat amb una visió, no?, de que Déu ha mort, desaparegut i de més, però després, no sé, hi ha hagut algun punt que m'ha semblat entendre que a partir de la posició que té el cristianisme i l'Església en aquest moment a Catalunya hi ha possibilitat. És aquest el balanç? Aquesta és la seva visió? Sí, sí, sí. Més optimista que no pas...
pessimista de quin és la posició futur, no sé, bueno, era comentari, si em pot aclarir-ho. Sí, sí, sobre això del pessimisme i l'optimisme, jo tinc fama de pessimista i de persona més aviat melancònica, i ara no la podré ja treure, aquesta fama, per tant ja l'accepto. També és veritat que jo estic bastant en contra de l'optimisme, seré franc, eh? Una cosa és l'esperança i una altra és l'optimisme. L'optimisme és directament responsable de la crisi econòmica, cada vegada ho tinc més clar. Hi ha moltes coses que ens passaran, ho sabem, per exemple, una persona que li fan un diagnòstic i li diu, mira, tens molt de colesterol, tens tal cosa, tal altra, i saps que això pot portar problemes de dictus o de cor, i tu poses el cap sota l'ala i dius, a mi no em passarà. Hi ha molta gent que es comporta així, no? Doncs bé, socialment ens comportem així en molts temes. En el tema ecològic és un d'ells, i el tema de, tots ho vèiem que no podíem viure tant per damunt de les nostres possibilitats. Ja he dit abans que hi ha responsables i responsables de la crisi, però sempre també he dit, no ho he dit abans, però ho dic, que de responsables en som tots, cadascú en la seva part de responsabilitat, més petit o més gran, no? El problema és que els més petits han pagat gairebé tota la crisi, no? Però de responsables hi érem tots. I és que tots vivíem per damunt de les nostres possibilitats i tothom pensava que no passaria res. Per tant, això és aquest optimisme, el pensar que quan veus una realitat no vols veure en les característiques i s'arreglarà sol. Jo estic en contra d'això i m'agrada ser molt, molt ficat a l'anàlisi de la realitat. I aquest pessimisme inicial meu no és que un pessimisme, és un realisme en el sentit de dir les coses són així. Són així. I això per evitar les temptacions. Quines són les temptacions principals del catolicisme ara? Convertir-se en una ideologia, amb una gran ajut dels ateus devots, amb una ideologia més aviat de tipus conservador, o bé intentar tenir un poder mundà. Algú ho ha fet per la via política, aquí a Catalunya s'havia fet també amb això, per tenir influència social, per tenir presència, per ser acceptat, per ser estimat, com aquells pares que donen al fill tot el que demana perquè el fill rigui i estigui content. Els avis més aviat ho fan, això, jo almenys m'he de reprimir molt per no fer-ho. I l'Església s'ha comportat així durant molt de temps. Jo crec que fer el diagnòstic realista i fins i tot cru és una manera de cridar l'atenció, dir, no servirà de res intentar buscar aquelles altres sortides. I en canvi, després aquest final és per dir que bàsicament el camí ja està emprès. Ja està emprès. L'únic que demano, i és perquè he fet bastantes xerrades així, potser no tan nombroses, de gent, que agraeixo que hagi vingut tanta gent molt a escoltar-me, però sí que en els debats noto que hi ha molta divisió en el món de l'Església i molts grups i grupets i grupuscles, i jo crec que el primer que ha de fer l'Església en aquest moment és prendre consciència de les enormes dificultats del moment i entrar en un procés de retrobament i de replegament i de reagrupament, allò que els francesos en diuen rassemblement, reagrupar-se, i no dic abandonar, perquè cada grup té el seu carisma, que es diu, no? I cada corrent té la seva forma d'expressar-se i la seva tradició i la seva... No dic que desapareguin, però sí que treballin més junts, que treballin més junts, que es coneguin, que es relacionin i que animin les vides parroquials i dels llocs que hi ha, perquè no sé, jo a vegades vaig per Girona i veig esglésies bastant buides, però després faig una conferència en un lloc i em trobo una gentada d'espant que venen d'uns col·legis, d'uns associacions de pares, i dius, bueno, aquesta gent on són? Doncs viuen en una bombolla. Potser és explicable viure en una bombolla on tu et sents molt, molt escalfat amb els teus, etc. Però és important que les bombolles es trobin perquè conformin un bon conjunt, no? No tant per agafar força, sinó per poder fer més bé aquest paper que jo dic de minoria creativa,
que l'expressió és del papa Ratzinger, una minoria creativa que a base d'exemple, més que de discursos, també discurs, preparació per tenir un discurs, però a base d'exemple va sembrant i va salant un món que ha quedat desalat, per fer servir la metàfora evangèlica. Una altra qüestió. Bé, si us sembla, moltes gràcies. Aquí ho fem perquè ho prengui. Dos llibres. Moltes gràcies. Del seu pas per Reus. Fantàstic. Que parla de la Prioral i el campanar, i l'altre un recull de poesies. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots.